que somos diferentes. Mi música és tu vot és la cançó col·lectiva del primer àlbum d'OT i van participar els 16 concursants de la primera edició d'Operació Triunfo. La cançó es va convertir en un referent del concurs, aconseguint ser un èxit tant en vendes com, per exemple, a les radiofórmules. La veritat és que habitualment parlem d'OT per dues coses. Considerem que en l'àmbit digital han innovat sempre i, d'altra banda, és una fàbrica instal·lada a Catalunya que ha generat un munt de feina. Al principi, amb una discogràfica catalana, Valer Music, on hi va treballar, per exemple, el músic i exsoci meu Oriol Pedrós, que treballava cançons amb els germans Ten, o, per exemple, el nostre tècnic dels dilluns, en Ben Gestacio, que és compositor d'algunes de les cançons d'OT1 i OT2. Per tot això, també aquesta temporada hem incorporat al pop-up l'Albert Vico i la Belén Gaynor, que són dues de les persones que van estar treballant divendres 24 hores per aquest streaming que es va fer des de la seu de Jazz Music. Albert Vico, hola. Què tal? Bon dia. Belena. Esteu... Jo ploro una altra vegada. Estàs de plorera, no, ja? Ja ho he sentit, ja ho he sentit. Bé, avui al pop-up farem... És una mica de tutorial, no? Perquè avui podem, gràcies a això que veu fer, la gent pot aprendre coses. Gent que en sap molt de xarxes, però que escolta normalment el pop-up a veure si pot aprendre més. Doncs podem fer una mica de tutorial, no? El que diem sempre, la idea és compartir. Allò que nosaltres hem fet i ens ha sortit bé, ho compartim, i el que no ens ha sortit bé també, perquè a vegades aprenem més del que no ens surt bé que del que surt bé. Però sí, això que hem fet ens ha funcionat molt bé, ha sigut bastant espectacular, estem molt contents. Les xifres han estat de rècord, et faig una mica, t'ho explico. Home, sí, clar, monitoritzem les 24 hores de... Des que vam començar fins que vam acabar, és a dir, des de 2:15 del vespre de divendres fins a 2:15 del vespre, una mica més tard, de dissabte, vam ser el programa, o vam ser, no el programa, perquè no va ser un programa, va ser un streaming, el concepte més comentat a Twitter vam ser nosaltres, amb més de 62.000 tuits. El que és molt fort és que avui encara estem a tendències, vull dir que la gent encara està parlant del que hem fet aquest cap de setmana, i fa cert gustet també saber que hem superat a programes, ara sí, de tele, que estaven en aquell moment amb tota la carn sobre la graella, i en canvi nosaltres estàvem amb un streaming allà, amb una sabata i una espardenya, però amb molta il·lusió i amb molt de carinyo per un producte, i ens n'hem sortit i ens ha anat molt bé. I al darrere d'això doncs, hi ha una estratègia. Per exemple, et diré que ens han seguit des d'Argentina, des de Mèxic, de Xile i de Perú. Hem tingut pics de 20.000 persones que ens miraven en directe, i que el canal de YouTube ha guanyat amb 24 hores 47.000 subscriptors. Vull dir que la cosa no ha anat malament del tot. I si t'hagués de dir això que diuen a la televisió el minut d'or, vosaltres, en el cas d'aquestes 24 hores, quin seria el punt àlgid? Doncs avui la convidada que tenim avui m'ho preguntava al taxi, i li he dit, en tenim dos. El que passa és que no te'l sé situar si és exactament en el moment en què es van com retrobar en aquell streaming els concursants d'OT 2017, que podria ser aquest, però també hi havia un moment de molta gent concentrada mirant la pantalla abans de començar, que és el que nosaltres en diem l'efecte porta. I ho diem així perquè a vegades comencem sempre enfocant una porta i veus que la gent es va sumant, i no et diré que no ho coneixem i que no ho sabem prou, perquè nosaltres de vegades el provoquem, aquest efecte porta. Llavors, si hem de començar a 2:15, potser comencem a 2:45 perquè la gent tingui temps d'arribar. Va, o sigui, l'Albert Vico posa la fredor, és a dir, les dades, però la Belena hi posa l'emoció, la Belén Gaynor, que clar, tu sempre, i ho has explicat aquí al programa, no?, que tu eres fan d'OT i has acabat treballant a OT, no?, un gran somni. Per tu quin va ser el moment més emocionant, Belena? Home, a mi em va encantar tot, òbviament, però sí que és veritat que al moment del concert final, de la festa final, on tots els que van vindre van cantar, jo estava allà que no m'aguantava, i al final va vindre aquesta dona, em va donar una abraçada i ja no em vaig poder aguantar, saps? Però veure tots aquests artistes cantant allà ho van fer superbé, saber tot el que significava tot això, l'emoció de l'equip també, la pell de gallina. I jo et vaig estar veient a hores intempestives, que sí que és veritat que una de les coses que a mi m'ha agradat com a espectadora aquestes 24 hores és que deies, mira, anaves a fer coses i deies, va, ja hi són. A aquesta hora que no fan mai res, hi ha alguna cosa, no? I hores estranyíssimes que no podies dormir, els que et lleves més d'hora del compte, encara que sigui un dia que és un diumenge, i dius, mira, hi ha gent que està fent coses. Doncs mira, sense anar més lluny, el dissabte, la matinada de divendres a dissabte, entre les 4 i 2:45 del matí, la Belén estava sola, ella, davant de la càmera, per entendre'ns, i al darrere estàvem
un equip de gent, jo hi era, i anàvem xerrant, vull dir, i sí, hi havia molta gent mirant-nos, i molta gent, sobretot de Llatinoamèrica, que per horari els anava molt bé. Sempre hi ha gent. I estàvem xerrant i va ser la mar de... De fet, ho hauríem de fer cada dia, això. Va, saludem la Noemi Galera, no?, que està aquí celebrant totes les cançons que posa en Benja, no? Sí, és que clar, em porten records... Mare de Déu. T'has recuperat ja d'aquestes 24 hores? Sí, ahir tenia el cervell una miqueta fregit, però sí, ara ja estem a tope un altre cop. Bueno, la ressaca ahir va ser més de cos, no? Ja. Cansament. De cansament, perquè és que va ser tremendo, van ser 24 hores non-stop. I a més, amb tot el que et remou, trobar-te gent que fa molts anys que no veus, i veure imatges de gent que ja no hi és, i poder parlar de coses que s'havien quedat sense tancar, no? Va ser molt emocionant i jo crec que sanador. I el seu en directe en streaming, et vas sentir com més, no sé si diríem tranquil·la, alliberada, poder parlar de qualsevol cosa amb aquella normalitat com si estessis a casa teva, a diferència d'aquesta cosa més hermètica que és la televisió més tradicional? Absolutament. Ara, en el taxi ens ha donat per molt, Albert, del taxi, perquè això també ho hem comentat. Va, traslladeu la conversa del taxi a l'estudi de Catalunya Ràdio. Ho hem comentat i sí que és veritat que tenir la sensació de que no estàs en una cadena i que pots parlar de qualsevol cosa que tens aquesta llibertat, que si falla una càmera no passa res, ja mirem una altra banda, i si el so no entra o un vídeo no entra, doncs no passa res. Però eres conscient, per exemple, que tot el que deies podia acabar sent una notícia, un digital, com en el cas que vas renyar una mica Antena 3 perquè no van deixar participar Roberto Leal, per exemple? Saps què passa? Que com no diem mentides, doncs és que tu estàs dient la realitat, no? No sé. Sí que és veritat que a vegades, quan estàs així amb calent, doncs dius coses que potser després dius, ostres, igual això repercuteix amb algú, no? Però és que les coses són com són. Jo ja em vaig llevar molt d'hora i vaig veure un moment que em va fer tanta gràcia, és que vaig pensar, mira, això és la comunicació del 2021, que t'aixeques i dius, semblo Robocop. Diu, és que això, diu, l'hemos hecho con una sabata i una espardenya. Sí, és veritat. Aquest moment el vaig trobar tan genial que dic, és que l'emmarcaria aquest moment, És que és així, o sigui, ha sigut... quan ja es va decidir que ningú faria res per celebrar aquest aniversari, aquestes dues personetes que tenim aquí, la Belén, l'Albert i la Irene Casolà, que està a GES Music, que és l'equip de digital, van tenir aquesta idea fantàstica, el Tinet la va comprar en 2, 3, 1. Ja. Tal qual. I a partir d'aquí es va muntar un engranatge que ells t'ho poden explicar amb més detall, però ha sigut una cosa... No ha estat preparada durant mesos, ha sigut una cosa molt... Clar, però també s'ha vist l'agilitat que representa el digital, també, no? I l'agilitat de l'equip de GES Music, que des d'aquí hem de felicitar tots els nostres companys i companyes. Vico, com va començar una mica la idea i què gestionàveu? Quants, no sé, com es pot fer això? Tu saps que jo vinc de la ràdio, i a la ràdio tot és molt fàcil. Sí, molt ràpid. Tu vols parlar d'alguna cosa i et cal una música o ni la música. És que l'àudio és diferent que la imatge. I llavors jo moltes vegades dic, és que no suporto la tele perquè tot és molt complicat. Doncs un dia, xerrant amb la meva cap, amb la Irene Casolà, li vaig dir, com pot ser que no fem res d'OT? S'han preparat, hi havia 1000 propostes sobre la taula que s'havien presentat a les cadenes, a la cadena, i pel que sigui no acabava d'encaixar. També és un moment en què... El motiu concret perquè Televisió Espanyola no ha fet res no el sabem, o és perquè no els encaixaven al moment, no se sap. Jo no t'ho puc dir, això t'ho explicaria millor el Tinet, o qui t'ho explicaria millor és Televisió Espanyola. Ja t'hi preguntarem. Pel que sigui, potser estarà en un moment també de reestructuració i no hi havia la persona per decidir-ho. En qualsevol cas, dèiem, i no podem fer res, realment, no? Nosaltres no tenim capacitat de fer alguna cosa, i li vaig dir, amb la meva cap, amb l'Irene, no podem fer unes 24 hores nosaltres? I em diu, com la marató de TV3, dic, home, una cosa així, però, a veure, en petit, i podem agafar amb la Belén, jo i tu, i ens posem davant del canal i anem parlant, i segur que enredem a la Noe, que s'apunta a un bombardeig, i els 4 ens ho fem. I això ha anat creixent, i quan dic anar creixent, vol dir que, et seré supersincer, va haver-hi un moment en què l'equip digital teníem molta por i molta pressió a sobre, perquè pensàvem, això que s'ha fet tan gran, on està treballant tot l'equip de producció,
tot l'equip de... Però des del primer fins l'últim. El xef de Gest Music ha estat cuinant. La gent que fa de cambrers... O sigui, tothom de Gest Music s'ha implicat, i allò que en castellà es diu arrima en el hombro, no sé com es diu en català, però que tothom hi era. Arremangar-se, no? Tothom s'ha arremangat perquè allò sortís bé, i nosaltres teníem la pressió de dir, i si ara no surt bé i és culpa nostra? Clar. I et confesso una cosa, que és veritat que jo sóc el que porta les dades i el que tinc la visió així com més estratègica, però et confesso que quan es va acabar això, allà baix a la redacció sols, ens vam abraçar i vam plorar molt. Perquè és també és una tensió, no Molt, tantes hores. molt. I, clar, vosaltres penseu que... Jo crec que... No sé si s'hagués pogut fer això, si no hagués hagut una pandèmia, un confinament i tot el que hem après. Tens tota la raó. Tinc dubtes, ha anat molt més ràpid i s'ha accelerat tot, no? Els Zooms, per exemple, ens han donat la vida, tot i que estem cansats dels Zooms tots. Però ens ha facilitat. No, però, per exemple, vosaltres... moltíssim. Les coses s'han de dir així. Vosaltres vau ser un dels que us veu apuntar més ràpid a poder fer la multipantalla, perquè vau fer el públic, després això es va traslladar al cap d'any a TV3, és a dir que, no? Que vau crear com un sistema ràpid de poder connectar ràpidament amb molta pantalla, no? Jo crec que ho has definit molt bé abans quan has parlat d'agilitat. Gest Music té una plantilla hiperprofessional, hiperpreparada, però sobretot molt àgil i amb moltes ganes de sumar sempre. I és veritat que a la que ha sortit un problema han aportat solucions i així ha sortit de bé. Però al darrere, que és el que jo et volia explicar avui en aquest taller, hi havia una estratègia. Per exemple, i parlant del hashtag, nosaltres teníem molt clar quin havia de ser el hashtag que utilitzàvem aquella nit, però no l'hem destapat, l'hem tingut ocult fins a l'últim moment i ens el demanaven, fins i tot des de Televisió Espanyola, que finalment sí que es va apuntar. Clar, allò fer notícies prèvies i posar l'etiqueta no. No. Nosaltres volíem que quan comencés allò el hashtag sortís a la llum per una qüestió de que l'algoritme no ens castigués. Per cert, abans que parlaves de l'algoritme de Twitter i que potencia els conservadors, nosaltres no ho som. I tot i així, Déu-n'hi-do el que ens han potenciat, perquè realment ens anat molt bé. Doncs hi havia una estratègia de hashtags i el vam comunicar una estoneta abans de començar. I des que va començar l'streaming vam ser el trending topic número 1 i fins que es va acabar allà a dalt de tot. Vull dir que l'estratègia hi era. Clar, de fet, ja tenia una estratègia prèvia que quan hi ha els programes, cada dia canvieu de hashtag, no?, per fer el seguiment del programa, no? I això ho ha copiat tothom, Sí, això potser la Belén t'ho pot explicar més bé, perquè Belén, explica-ho. ella ho va viure en primera persona. Clar, o sigui, nosaltres quan va començar OT, realment érem uns pollitos allà que no sabíem res, Hem après tot sobre la marxa. O sigui, tal qual. A vegades ens diem, som uns impostos. No. Però, bueno, és que... Perdona. En temes digitals som autodidactes tots. Sí. Això seria la paraula, no? Una mica? Sí, però ho hem après tot amb OT, realment. I quan va començar OT 2017, clar, nosaltres ficàvem OT directo i prou. Però va ser un usuari que ens va ensenyar i ens va dir, que bo, escolteu, per ser trending topic el segon dia s'han de duplicar els tuits del primer dia. I com això a vegades és molt difícil, l'hauríeu de canviar cada dia. Aleshores van buscar una fórmula, la fórmula era el dia. És veritat, el productor, el Jordi Rossell, en aquell moment havia pactat amb Televisió Espanyola, deia, necessitem un hashtag per la gala, un altre hashtag pel xat, i llavors teníem OT Gala, OT Chat. I, clar, vam veure que el primer dia ens va funcionar com un tiro, però el segon dia Twitter et demana que facis el doble d'impressions per ser trending topic. Llavors, què ens hem inventat? Doncs el OT Directo i el dia avui seria OT Directo 25 o 25 Mira, o. És un exemple de compartir coneixement, no? Que sempre o sigui, fas una cosa però hi ha gent que en sap més, et pot ajudar i clar, jo estic obsessionada amb el Portal Mix, perquè la meva germana encara conserva amistats que va fer a Portal Mix. Que fort, Allò va ser molt gran, Allò va ser molt fort, perquè jo estava pensant i dic, Portal Mix era com una xarxa social, no?, que la gent parlava, per tant, i encara no hi havia xarxes socials fa 20 anys, és que ho trobo brutal. Sí, però a Gest Music ho van crear Josep Maria Mainat, el Toni Cruz i el Joan Ramon Mainat, i els germans Mainat sempre han sigut molt tecnològics. Molt innovadors i molt avançats, no? I jo crec que això és una idea que van implementar ells dos, de dir, això ho hem de començar a moure. És molta visió, perquè vist ara no es dona tanta importància, però, perdona, en aquell moment era una cosa molt bèstia, però que s'entenia, que és la dificultat, no? Home, cadascun dels concursants tenia un blog on escrivien les seves reflexions i la gent els seguia, però és que, a més, si tu ara demanessis a l'audiència si se'n recorden del moderador, de la Belén de llavors, que era un senyor que es diu JM, exacte. O sigui, tothom ara tindria una anècdota, perquè era un senyor, doncs com ara la Belén, que
coneix molt bé el programa, coneix molt bé els seguidors i que sabia com gestionar la comunitat, que al final és la gràcia d'aquest programa, no? Conèixer-lo, i ho dèiem al taxi també, però deixar-te portar, estimar-te'l i deixar-te portar per on et porta. Si tu l'intentes portar el programa cap on tu vols, no acaba de funcionar. No. I tu, Belena, que ets tant també de xarxes i que va ser una també pionera youtuber, o sigui, dels principis, com veus tu un OT sense xarxes o amb xarxes? Què li aporten les xarxes a OT? És que li dona tot, o sigui, és una Bueno, jo diria ara mateix que és una primera vida, vull dir, ho vius a les xarxes, és igual que no vegis la gala, ho sento molt, però no cal veure la gala perquè tu entres a Twitter i ja veus tot el que ha passat, realment, saps? I crear aquesta comunitat, no? Clar, que és una mica la clau, no? I a part del que comentaves, que ara me n'he recordat, de Portal Mix, a Operació Triunfo es va fer el primer càsting online, i d'allà va sortir un dels concursants que va ser Manu Castellano. El 2008. El 2008. Vam ser els primers també a fer això, o sigui que sempre, encara que no hi fóssim nosaltres dos, sempre a Ages Músic hi ha hagut algú pioners. que sempre han sigut pioners, sí. I amb les noves tecnologies. I tu, Noemi, tu quants anys fa que et dediques a la tele? Jo fa 30 anys que estic a Ages Músic. Mare de Déu. Va començar amb 10. Abuela! I aquesta... Tu t'has adaptat molt bé a les xarxes socials, no? Vull dir, jo sempre dic que la xarxa no té edat i que es tracta de tenir curiositat i una mentalitat, no? I tenir la ment oberta. És que ara no tenir present això i no utilitzar-lo és un pas enrere, absolutament. Aquest programa és fonamental, ara són fonamentals les xarxes. Però, per exemple, hi ha gent que aposta un programa d'aquestes característiques on el que vol és captar gent jove, o sigui, no cal que el contingut el faci sempre gent jove, no? Vull dir que hem de fer-ho entre tots, no? Sí. I això tu jo ho has jove demostrat. no soc. No, per això que m'agradaria remarcar-ho, això, no? Bueno, és adaptar-te als temps que hi ha i el que tu dius. Si tu vols tenir un públic i jove, t'has d'adaptar tu amb ells, no ells a tu. És molt més fàcil. I a més, jo em sento molt còmode a les xarxes. Però perquè també la Noé... Perquè ets molt natural, no? Sí, però les generacions joves l'estimen molt a la Noé. Totalment, és per això. És mare de tots nosaltres, realment. És mare dels concursants. Quina feinada. Sí, però els seguidors també la senten així, l'estimen molt, i ella a TikTok ho està petant, vull dir... Però perquè jo, la il·lusió de la meva vida és fer el Mon Amour de TikTok amb la... Home, la Noemi. Però això ho porto un altre cop al meu tema del tutorial i dels tutorials. Jo crec que la gent el que em pot treure d'això que estem explicant és que si tu saps sumar-te al fenomen de les xarxes, no només n'aprens, sinó que en treus un benefici. Quan va començar això us ho explico tal qual, i la Belén i la Noé potser en aquell moment tenia més feina i no es podia fixar, però si menteixo que em corregeixi. Quan vam començar OT 2017, que estàvem en aquell hotel d'Hospitalet fent el càsting, els 3 de digital estàvem amagats al darrere d'una càmera i tothom ens deia: vosaltres callats, allà al darrere no molesteu. Vale? I hem anat creixent com una taca que s'ha anat fent gran, i ara mira el que hem muntat aquest cap de setmana als de digital, i és perquè realment al final no som nosaltres. Si hi hagués algú altre que ho fes, ho faria igual de bé o millor, però ens hem imposat perquè les xarxes no hi ha marxa enrere. I llavors hi ha hagut gent que ha vist l'onada, com la Noé, i ha dit: m'hi pujo i sóc la millor tiktokera d'Espanya. És que hi ha gent que estic farta de sentir Però no estàs farta de sentir la frase aquesta: a TikTok tot són coreografies, o sigui, pots ballar, no ballar, pots fer mil coses. És com tot. A TikTok hi ha coses dolentes, però hi ha coses tan divertides. Com a tot el canal o el que sigui. I Twitter igual. Hi ha molt cafre, però també hi ha coses que estan molt bé. I a Instagram, a tot arreu, no? M'ha fet molta gràcia una cosa que m'apuntava en el guió l'Albert. Diu: Noemi, quan els concursants quedaven eliminats d'OT, els regalava un cotxe. Ara, quan marxen, els doneu un pendrive amb les fotos que han fet a l'acadèmia, les contrasenyes dels seus comptes de xarxes, que els heu fet des del programa, no? Però, clar, o sigui, l'Aitana, el cas de l'Aitana és brutal. Entrar, devia tenir 1.000, 2.000, 3.000 seguidors i sortir amb 1 milió. O sigui, fort això, és un imperi. Preguntem-li a l'Aitana, aviam què prefereix. Si prefereix un cotxe o un compte d'Instagram amb 3 milions de seguidors? Aviam què prefereix. Tu què creus? Ara, en aquests moments, pobra, té tanta feina. És la dona del moment. Això sí. Feina no li falta. I tu, Noemi, quan veus, per exemple, l'Aitana, no? Tot això que ara diríem, és la dona anunci, la dona... Tot, no? Tu t'agrada i creus que porta el segell OT?
Per mi sí. Per mi sempre serà l'Aitana d'OT. Ara ja ells han de volar. Un cop surten d'OT, volen i cadascú agafa el seu camí. Però jo, òbviament, cada cop que els veig, doncs clar, és la meva Aitana. Mira quina careta se li posa. És que és de mare, és de mare. És que és un encant, realment, l'Aitana. És veritat, no? Perquè encara manté una mica la naturalitat, no? És que és molt joveneta, és molt jove. Li estan passant coses molt, molt heavies i clar, a vegades... Però té una imatge fràgil i ella no és gens fràgil. No, ho sap, ho té molt clar tot, no? Que està molt ben assessorada, sempre té algú al costat. I es nota els concursants, no? Quan la seva família els acompanya i estan educats d'una determinada manera, això suposo que ho noteu, no, amb els concursants? Sí. És fonamental el recolzament familiar. Fonamental. De coses del final, clar, jo tinc dubtes, com diríem tècnics, de, per exemple, per què continueu amb el canal 24 hores de YouTube? Us heu plantejat Twitch? No us heu plantejat Twitch? Veritat, de Twitch què? Com ho tenim, això? Mira, era un tema que volíem abordar amb tu, però et volíem deixar descansar uns dies, ara que has tingut aquest tut. Mira, aquí s'està produint en aquest moment. Espera que estic flipant. Hem de parlar amb el nostre gran jefe, que al final és qui ha de decidir si sí o si no, però vist que el canal de YouTube funciona molt bé i continuem fent continguts, mira quina cara em mira. En algun moment el meló de Twitch s'ha d'obrir. Tenim molta potència nosaltres. Els directes ja hem demostrat que els sabem fer molt bé. Si els nostres jefes, potser m'estic avançant una mica, però si el Tinet, la Irene ho veuen bé, doncs, i tu et sembla bé, potser podríem... O es pot fer les dues coses alhora, Però també. esto cuando lo echan? Clar, això sí que és veritat que el Twitch hem de tenir molt clar, perquè això és una de les coses que hem après gràcies a altres projectes de Gest Music. El Twitch és directe, i directe vol dir interacció. Ja no és només escoltar i emetre, no. És interactuar, i això ho hem fet molt durant aquestes 24 hores. I Twitch, ara que hem vist que a tu t'agrada molt fer estona de directe... Hauràs de parlar molt amb el xat. Clar. Podria dir moltes coses ara mateix, Bon, tu descansa una setmana i aviam si ens diuen que sí, jo crec que podem tirar-ho endavant. Pot ser una via bonica per arribar als seguidors que tenim. Ja teniu la prèvia i després d'un dia ens vens a fer un tutorial de monetització. Qui monetitza millor? YouTube o Twitch? Que això és un gran debat. El directe a Twitch, el VOD, el demanda, diguéssim, allò a YouTube sense dubte. Sí. Una cosa, es van dir com cosetes i en un moment donat vaig enganxar també que li fèieu com una mena de proposta a la Xenoa, no? Vindries de jurat en una pròxima edició d'OT? O va ser una mica una conversa així i ella diu, sí, el que vulgueu, jo el que vulgueu. Això ja ho sabem, que la Laura estarà, la Xenoa està encantada d'estar a OT sempre. De fet, ja forma part de productes de Gest Music i això. Música, Tocar Me Suena... Però clar, la pregunta final és aquesta. Tornarà a OT? O això sabeu coses de si tornarà? No tenim ni idea. No ho sabem. Jo crec que el moment per preguntar-ho, perquè crec que has estat molt hàbil al principi apuntant això que la gent estava relaxada al directe i deien més coses de les que es diuen habitualment, es pensaven que allò no s'estava gravant, era el moment perfecte perquè li demanessis al Tinet, que alguna cosa va deixar anar. Alguna cosa va deixar anar. Sí. I la Noé no sé si té més informació que nosaltres. Jo cap, Ganes totes, ganes les tenim totes, això segur. De totes maneres, també la pregunta seria, havent fet aquestes 24 hores, podia subsistir un OT només en digital i que no suportés cap plataforma? O és un programa, de fet, massa car? És molt car, no, aquest programa? És molt car. O sigui, clar, és difícil, no? No té sentit sense una gala, perquè tu estàs fent tota la feina de la setmana per fer un examen amb una gala. Si no tens la gala, i una gala val diners. I per molt que siguem aquí molt digitals i que parlem de volums, o sigui, hem de reconèixer que la televisió tradicional encara és que arrossega molta més gent, no, Noemi? Sí, absolutament. Sí, és així. O sigui, nosaltres al digital podem conduir la gent, que és el que hem fet a xarxes, no? Conduint a la gent perquè ens mirin després els canals, pot ser el canal de YouTube, pot ser el canal de Twitch, o pot ser la gala de televisió, no? Però en qualsevol cas és veritat que és com la festa final que vam fer nosaltres, que va ser un concert en aquest cas, seria una gala on brilla i on jo crec que a la tele falta música i falten aquests continguts de música. Mira, avui us estem preguntant a les nostres xarxes si la gent això troba a faltar música. La consulta abans, però et queda alguna llàgrima, Belena? Perquè jo et vaig veure plorar molt. Va plorar moltíssim. Molt. Vaig plorar molt, però vaig arribar a casa i vaig continuar plorant. Dic, bueno, prou, ja, no puc més. I el teu mòbil està a punt de petar ja de quantes coses vas arribar a gravar amb el mòbil i tot això? I tant. Però sobretot en pete de missatges que, clar,
Bueno, una cosa, ho he de dir. Em va trucar el Bisbal en directe i... És veritat. És veritat, una cosa. És que el vaig penjar, ¿vale? És que és això. Per favor, què va passar? Estava tan nerviosa, ho teniu preparat i tota la música. Sempre. A veure, tu ets fan, i ho has dit més d'una vegada aquí en aquest estudi, Mira. fan totalment del Bisbal. Jo estava allà a la meva secció sola. Bueno, no, estàvem amb l'Àfrica i la Maria en aquell moment. S'ha de dir que el Bisbal està als Estats Units. Està als Estats Units. Ah, que per això... Exacte, amb l'horari. Ens estava mirant a les 3 de la matinada. Exacte. I vaig veure que em trucava un número, però és que no sé què passa al meu iPhone, que has borrat els noms dels números que tinc guardats, o sigui... Ui. I vaig penjar, vaig fer així, vaig penjar. Llavors després dic, qui m'haurà trucat amb aquestes hores? I entro al WhatsApp i veig la meva conversació amb el Bisbal i dic, no pot ser. I vaig dir, ai, pots tornar a trucar? I em va enviar un àudio i em diu, no, mujer, tu no tienes por qué Posa l'àudio. Ah, va, sí, posa l'àudio. Bisbal. Bueno, que jo no l'he sentit. Igual us penseu que és mentida, però és que es va quedar blanca. Diu que m'ha trucat Bisbal i l'he penjat. A veure, i la nota de veu de Bisbal? Va, David Bisbal. ¿Qué va? Si yo tengo que cantar ahora aquí, que voy al escenario. Te mando un beso muy fuerte. Era simplemente que me había hecho muchísima ilusión verte y no me tienes que agarrar el teléfono ni mucho menos, que sé que estás trabajando. Que no tengo que cogerle el teléfono a Bisbal, pues claro que lo tengo que coger. Molt bé, eh? És tan fort com això que ens ha passat Ens hem nosaltres abans de començar. He d'explicar el que passa perquè, clar, la ràdio no es veu, això. No es veu, però... Mentrestant, Belena estava posant la nota de veu de Bisbal, passava Luis del Olmo per aquí, caminant, tranquil·lament. Abans ja ha vingut i ha tingut una conversa visual amb la Noemi Galera, no? Que, per la finestra. Aquest senyor no sap qui soc. No, m'ha saludat. Jo m'he quadrat com si fos un sergent. He fet així i l'he saludat Mira, militarment. llàstima que ens hem quedat tan en xoc que no hem tingut temps de gravar aquest moment històric aquí a l'estudi de Catalunya Ràdio. Si ens estàs escoltant, Luis del Olmo, vine un altre cop i repetim el que gravem. No crec que porti... Bueno, de portar auriculars. Home, si aquest senyor està tot el dia escoltant la ràdio. I regalem a la nostra audiència la primera vegada que va sonar Català OT, que també va ser... Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí... Que és una altra de les llances que també heu trencat, no? De dir, mira, en català, en basc, i no passa res, no? A mi això també... Com va sortir això? És que no ens ho vam pensar massa. Vam dir, a veure, cançons que li poden quedar bé al Miqui. Doncs aquesta. Doncs ho fem, però sense més. Les coses no són tan complicades, no?, com a vegades ens pensem. La Sabela va cantar en gallec, l'Anne i la Mai van cantar en euskera. La Samantha també va cantar I la Samantha va cantar en Lluís Llach, sí, a la Gala Zero. Mira, i avui que jo començava parlant de temes del políticament correcte, vosaltres alguna vegada, per exemple, heu passat per diverses cadenes amb aquest programa, se us ha dit, aquí no ho feu, us heu autocensurat, us han passat coses en aquest aspecte? A l'acadèmia jo crec que no, per això hem tingut tanta polèmica. Sí. Nosaltres som més de fer i després ja demanarem perdó. Tal qual. Tenim molts marrons, no? Sí. Però crec que s'ha de ser com és un i tenint una mica de seny, no?, i de sentit comú, utilitzant el sentit comú, intentant no ofendre ningú, i si ofens algú, demanant disculpes. I és diferent estar a una cadena privada que una pública? Econòmicament, sí. Això ja t'ho dic. Però el dia a dia? Clar, és que jo no he estat a l'acadèmia a Telecinco. Només he estat a Televisió Espanyola. Però no crec que... A l'acadèmia jo crec que el funcionament no crec que variï molt. Bueno, potser algunes mencions comercials més, no? Això sí, segur. Constants. Això sí, segur. Però per la resta... La resta no. Escolteu, ha estat un gust, Aquí amb Luis del Olmo, aquí amb Noemi Galera... Pots queixar, Noemi Galera, Luis del Olmo, David Bisbal... Gabilondo no passa per aquí. I la Sílvia Creus amb el seu mòbil anar fent vídeos allà com una boja aquí corrent per l'estudi. Ha sigut molt divertit i un moment que recordarem. Moltes gràcies. A tu.